Però la memòria democràtica té a veure especialment amb el present des de dos punts de vista, que en la meva intervenció, sense perjudici del col·loqui, que suposo que després podem reflexionar sobre aquests problemes. En primer lloc, perquè afecta a persones que estan vives, persones que estan així i ara, que són les víctimes, i tenen drets. Les víctimes de la dictadura i els seus familiars que són víctimes directes. I no són víctimes del passat, són víctimes que estan així i tenen dret, com les víctimes de qualsevol delicte, de qualsevol infracció penal, tenen dret a ser reparades, tenen dret a un ressarciment a tots els nivells. Com qualsevol altra víctima, com una víctima d'un accident de trànsit, d'un abús de poder policial, d'un assassinat que es comet avui, els familiars tenen dret a ser reparats i tenen dret a que es faci justícia. El mateix exactament passa amb les víctimes del franquisme, amb els seus familiars i, òbviament, també amb les persones vives que van patir tortures i altres delictes gravíssims en l'etapa final del franquisme i que estan vives i que estan així. Igual que qualsevol altra víctima. És a dir, no és que demani un tracte de privilegi, sinó que les víctimes de qualsevol crim, i més si és un crim abominable, tenen una sèrie de drets i han de ser respectats i han de ser reconeguts. I quan parlem de la categoria de crims de la humanitat, estem parlant de crims gravíssims. I vull remarcar que després del cop d'estat del 36 i del règim que va continuar, el règim franquista, ningú a nivell jurídic que jo conega discuteix que tot allò que s'ha denunciat durant tant de temps i que s'ha perpetrat són crims contra la humanitat. Això jo no conec cap jurista que ho discutisca. El que es discuteix és si n'hi ha excepcions processals que s'han d'aplicar, com una amnistia vigent, si s'ha produït una prescripció, si opera o no opera la retroactivitat, però que allò van ser delictes gravíssims i configurats com a crims contra la humanitat, això no ho discuteix ningú. I, per tant, això implica que les víctimes han de tindre la seva reparació. Estem parlant d'assassinats gravíssims, de desaparicions forçades, de desenes de milers de persones, de tortures, d'assassinats extrajudicials, d'empresonaments il·legítims, de robatoris de xiquets i xiquetes acabats de néixer, de bebès, fins i tot amb polítiques eugenèsiques, dels crims més greus que puguem imaginar en qualsevol catàstrofe derivada de les més lletges violacions dels drets humans. En conseqüència, les víctimes estan assillades, o els familiars tenen dret a recuperar els cossos de les seues persones estimades i a gestionar el seu dol de la manera que desitgen, i també les persones que han patit directament i que estan vives tenen dret a que hi hagi veritat, a conèixer tot el que va passar, a que es faci justícia, a que se depuren responsabilitats penals i a que hi hagi una reparació proporcionada i adequada, com dia, igual que passa amb les víctimes d'una infracció penal. Per això insisteix en que el passat, sens dubte, té una rellevància en matèria de memòria democràtica, però el més important és el present. I, en segon lloc, la memòria democràtica opera sobre el present perquè és fonamental, com dia, per a reforçar els principis democràtics. Ja ho sabem bé les democràcies més avançades, com per exemple Alemanya, que han gestionat tota una sèrie de polítiques de memòria per a enfortir les seues institucions i per a que no s'oblide que quan cau una democràcia i és substituïda per un règim dictatorial, això genera enormes patiments per a les víctimes, això suposa vulneracions dels drets humans i això és una cosa que no es pot ignorar. I una manera de no ignorar-la és recordar-la i fer polítiques en matèria de memòria democràtica. A partir d'ahí, clar, us ha de preguntar per què a l'estat espanyol ha estat tan complicat, no? Ha estat tan complicat aplicar polítiques de memòria democràtica i per què ha hagut moltíssimes víctimes de tot tipus
i no han pogut accedir a aquesta veritat, justícia i reparació. A mi me recorda una mica l'argument del procés de Kafka, no? Es parla de que esto es kafkiano. Kafkiano vol dir que són situacions absurdes que no s'haurien de produir i que necessiten una solució. En el procés de Kafka, un senyor un dia va anar per ell perquè diuen que ha comès un delicte i el tenen que jutjar. I es passa tota la vegada intentant accedir a un abogat, al fiscal, al jutge, a la gent del jutjat i mai li donen resposta a res. Mai ningú soluciona les seues preguntes. Finalment, al senyor el maten, l'executen com a culpable i mai sap de què se l'acusa. No? Això és kafkià. Pues la situació de les víctimes de la dictadura en gran part és kafkiana perquè, a pesar de que la Constitució prohibeix que hi hagi indefensió, indica que tota víctima té dret a poder veure reconeguts tots els seus drets. Així, les víctimes, durant dècades, han acudit als tres poders de l'Estat, al poder judicial, al poder executiu i al poder legislatiu, sense tindre una resposta adequada. I avui encara, en bona part, en molts àmbits dels poders de l'Estat, les respostes continuen sent insuficients. Per entendre la situació, per què a l'estat espanyol no s'han practicat unes polítiques adequades en matèria de gestió de memòria democràtica, ens sembla important determinar quin és el motiu. No és suficient dir, o de vegades se diu, no, és que la dreta no vol memòria. Bueno, la dreta en Alemanya, com ha condenat els crims del nazisme, s'ha implicat de manera molt compromesa en polítiques de memòria democràtica. A França, la dreta neogallista ha homenatjat els republicans espanyols que van participar en les tropes franceses i van ser els primers que entraven a París, la dreta francesa. I no és prou dir que això és un problema purament ideològic, sinó que el problema va més enllà i pense que cal intentar entendre-ho perquè si no, no acabarem de comprendre tot aquest discurs de la llei de la concòrdia de la qual ara farà algun tipus de valoració. I si tenim que buscar una resposta, almenys jo la que intente aportar, almenys és la meva impressió, he de fer un parèntesi obligatori i de seguida veureu per què. Perquè me sembla que sense aquesta anàlisi no podem comprendre les insuficiències i la situació de les víctimes i per què ha costat tant implicar a les institucions en una reparació que és necessària. I per a mi la resposta és molt clara. La resposta és la transició. Jo crec que en la transició estan totes les claus del problema. I estan les claus que continuen encara dificultant que hi hagi polítiques de memòria democràtica acceptades en els més diversos àmbits ideològics. I per això he de fer menció necessàriament a que la transició, encara que s'ha dissimulat, s'ha blanquejat tot el que va passar, però va ser gestionada, va ser dirigida i va ser pilotada per dirigents del franquisme. Perquè això és una cosa que s'oblida. Sovint tenim un discurs sobre la transició, el discurs mític, el discurs oficial, que diu que polítics de dreta i d'esquerra oblidaren, polítics democràtics tots, oblidaren les seues diferències i tots s'abraçaren com a teletubbies, més o menys, abrazo fuerte per el bé del país, anem a fer la millor democràcia del món i en un ambient pacífic de concòrdia, de pau, varen fer la millor democràcia del món. Això és un poc simplificat i fent caricatura el discurs que resumís la transició. A poc que mirem, i per molt que s'hagi repetit aquest discurs, i per molt que en aquest país se desconeguen elements claus de la nostra història, entendrem que les dinàmiques de la transició porten a que encara hi hagi avui desenes de milers de víctimes del franquisme en fosses comunes. Jo crec que la transició tingui aspectes positius. No soc dels catastrofistes que desautoritzen o desqualifiquen tot. Crec que un element positiu va ser que en molt poc de temps es va passar d'una dictadura especialment sanguinària a un sistema democràtic, amb totes les insuficiències i totes les millores que tinguem que aportar per a millorar la nostra democràcia. Però jo crec que això va ser positiu perquè els intents anteriors de construir una democràcia a l'estat espanyol acabaren de manera tràgica i en autèntics valls de sang. Jo crec que això és una virtut de la transició. Però crec que no podem oblidar
que això es va articular així a costa de deixar situacions molt problemàtiques pel camí i de deixar fosses comunes i sense reparació a moltíssimes víctimes de la dictadura, entre altres insuficiències que per a mi va tindre la transició. Els dirigents del franquisme van pilotar la transició i la correlació de forces després de tants anys d'exili, d'assassinats, de tortures, d'empresonament, feia molt difícil que haver estat d'una altra manera. El propi context internacional, el paper dels Estats Units, del Vaticà, més o menys van marcar el full de ruta de la transició, que és el que és. Fa poc que he llegit un llibre que resumeix els cables, els telegrames que enviava a diari l'ambaixador dels Estats Units a Kissinger. Els cables literals, no interpretacions, el que diuen els textos. Que en el 76 l'ambaixador americà va dir com tenia que ser la transició i els 2 anys següents a Espanya va ser exactament com dia l'ambaixador americà. Exactament, el full de ruta estava traçat. En un context així, jo crec que era molt difícil per a l'oposició democràtica pactar amb els que venien del règim anterior una democràcia i dir-los, sí, mira, anem a pactar una democràcia i a la setmana anireu tots a la presó per les gravíssimes violacions de drets humans del franquisme. Això era impensable que passara. I com era impensable que passara, doncs no va passar. Algú igual li pot parecer radical el que estic dient que se podia haver dit, però així és com s'han fet totes les transicions en els països democràtics que jo conec. En Alemanya, en Itàlia, en Argentina, en Xile. Això de la transició espanyola, que diuen alabar internacionalment, jo no conec cap organisme internacional que hagi alabat la transició espanyola, la veritat. Ni la ONU, ni Amnistia Internacional, ni col·lectius de protecció dels drets humans. La transició espanyola és atípica. I certament no es pareix ni a la d'Itàlia ni a la d'Argentina. És atípica, però forma part de la nostra història. En aquell context era molt complicat per a l'oposició democràtica plantejar, mira, anem a obrir totes les fosses comunes, perquè les fosses comunes parlen i donen, són veritat, donen moltíssima informació. I clar, fins i tot que també devia ser una situació incòmoda dir, vaig a pactar amb vosaltres un sistema democràtic, però com pacteu en estos que han fet tot això que estem veient quan obrim les fosses. Com pacteu en gent que dona suport a un règim criminal. I per tant, hi havia moltes coses que no es podien tocar en aquell context. I no es tocaren, és que durant molts anys aquestes qüestions eren absolutament intocables. És a dir, no es podia parlar del franquisme després de la mort de Franco perquè era massa pronte i ara ens diuen que ja és massa tard i que per què parlar-ho. És a dir, que tot el que no es pot parlar realment de lo que va ser la dictadura, d'alguna manera, des d'aquests discursos. A partir d'ahí, les continuïtats van ser enormes, encara que han sigut convenientment dissimulades. Jo cada dia mantenen d'algun polític rellevant de la democràcia que va ser un alt càrrec polític del franquisme, però cada dia. Bueno, des d'Abel Matute estaria mantenint que va ser l'últim alcalde d'Eivissa, i així cada dia coses que te sorprenen, no? Com el blanquejament ha arribat a un extrem que hem oblidat coses molt rellevants, però dels últims 50 ministres de Franco, la meitat van continuar en política en democràcia. L'altra meitat va passar al Consell d'Administració de les principals empreses del país. Quan en 1992 es va crear l'IBEX, el primer índex bursátil espanyol, entre les 20 principals empreses espanyoles hi havia 32 antics ministres, directors generals i procuradors del cos del franquisme. Sembla que el món de la gran empresa no tenia cap problema en totes aquestes continuïtats. El primer Parlament Democràtic, el de 1977, tenia 110 parlamentaris que eren antics polítics del franquisme. 110 no són 2 ni 3 ni 4. Quan les continuïtats van arribar a molts nivells, i no són l'àmbit polític i empresarial, pensem en el funcionariat. El règim, com recordareu, tenia un partit únic, que guanyava les eleccions tots els anys perquè no hi havia eleccions, que era el Moviment Nacional, no? I tenia, recordeu que eren els sindicats verticals, en un espíritu del mandat unia empresaris i treballadors per la unitat política, social i espiritual d'Espanya, no? Tenien desenes de milers d'empleats públics. Sabeu què es va fer amb ells? Convertint a tots en funcionaris sense cap oposició. La policia. Jo cada dia m'entén de coses noves. Crec que soc una persona relativament informada, el que intenta estar al dia.
últimament va donar per llegir què va passar en la policia del franquisme. Estic absolutament horroritzat. Tot l'aparell de la brigada político-social del franquisme no és que continua en democràcia, que ja podia ser molt fort, no? Que torturadors i gent que estava vinculada en aquestes històries continuaran en un sistema democràtic. No, és que va ser molt pitjor, ja dic coses que jo desconeixia fins a fa 4 dies. Gran part dels mandos policials, la policia política del franquisme, va ocupar càrrecs polítics rellevants de la democràcia. En l'etapa, començant per l'etapa de Felipe González a partir del 82. Càrrecs de directors generals i de llocs estratègics, que després estaven darrere del GAL i del terrorisme d'estat i de mil històries, però és que això ha continuat quasi fins avui. De fet, en la causa de l'operació Kitchen i en històries vinculades a la policia patriòtica encara n'hi ha càrrecs d'aquella brigada político-social que estaven en llocs centrals fins a fa 4 dies. Estem parlant de continuïtats realment alarmants que expliquen moltíssimes coses de les que estic comentant. I els jutges, què penseu que va passar en els jutges? Pues el que pugueu pensar és el que va passar. Segur que haureu sentit parlar del Tribunal d'Ordre Públic del franquisme, que no era qualsevol tribunal, cuidado, perquè en el franquisme hi havia jutjats laborals, civils, el que vulgueu, igual que ara. Però hi havia un tribunal que tenia una funció que igual no vos han explicat des d'una perspectiva constitucional, no quina funció tenia. La funció que tenia, que ho dic de manera ras i clara, era reprimir llibertats democràtiques, així de clar. Reprimir la llibertat ideològica, la llibertat d'expressió, la llibertat sindical, el dret de manifestació, el pluralisme polític. I això era la competència del Tribunal d'Ordre Públic, només això. Sabeu què va passar en la part dels jutges del Tribunal d'Ordre Públic, que per cert era un tribunal voluntari? Allí no s'obligava a ningú a anar. Un tribunal, com he sabut, mirava cap a l'altre costat, davant de tortures, davant de mals tractaments a detinguts. Gran part d'aquests jutges arribaren al Tribunal Suprem en democràcia. La nostra democràcia generosament va premiar els serveis prestats a jutges, policies, polítics, funcionaris, etc. Clar, a partir d'ahí, en totes aquestes continuïtats, molt difícil posar sobre la taula l'exigència de responsabilitats per un costat i d'altra banda la reivindicació legítima de reparació. I varen passar, per això faig un parèntesi que penso que és molt important per entendre per què va costar tant i per què avui n'hi ha moltíssimes resistències, perquè no és una qüestió únicament ideològica. És una qüestió de complicitats emocionals, de continuïtats institucionals i polítiques i, sobretot, de no voler que se sàpiga molt del que va passar. Varen passar més de 30 anys, fins a 2006, fins que arribara a obrir-se una causa judicial, més de 30 anys des de la mort de Franco. Va ser la causa que va activar, que va incoar Baltasar Garzón en 2006, gràcies al moviment memorialístic que ha anat sempre molt per davant de les institucions. Si no fora pels col·lectius de memòria democràtica, com comentava fa un moment, Franco avui estaria en el Valle de los Caídos. És que és així de lamentable. Les institucions sempre han anat arrossegades, pressionades socialment i la legislació ha arribat sempre tard i de vegades malament. Per primera vegada, en 2006, més de 30 anys després de la mort del dictador, un magistrat es va atrevir a incoar una causa per a perseguir els crims de la dictadura. Hi havia gent que deia no, a Franco ja l'ha fotut a la història i al franquisme, però jo crec que Garzón va fer correctament. I és hora que el jutgen persones de carrions també, no? I els dirigents del franquisme. Perquè darrere hi ha delictes i no tenen per què ser ignorats. I per primera vegada, Baltasar Garzón va dictar una sèrie de resolucions que a mi, clar, me reconciliaren el nostre estat de dret perquè se semblaven a coses que jo feia. Jo, quan tinc que instruir un assassinat, jo incoe uns fets indiciaris i els atribuïsc a possibles culpables. Doncs això que va fer Garzón va descriure com es va perpetrar el cop d'estat, quin va ser que són responsables i totes les violacions gravíssimes de drets humans de la dictadura
en centenars de fulles, una darrere l'altra. Per fi, se fa dret en la matèria, ja era hora. En un context que no oblidem, l'Audiència Nacional estava perseguint fets semblants en Xile i en Argentina i condenant-los per això. Quan així no s'havien atrevit a fer exactament el mateix, per violacions de drets humans que eren molt paregudes. L'intent de Garzón, com sabem, no va durar massa perquè immediatament allò va generar una autèntica commoció dins de la judicatura, perquè figura vist poques etapes amb tantes compulsions internes en la judicatura, però també en molts altres àmbits. No oblidem que en l'any 2006 encara hi havia moltes persones vives, antics ministres del franquisme i als càrrecs que podrien haver estat perfectament condenats si el procediment havia tirat endavant i clar, allò va generar unes reaccions absolutament enèrgiques de no acceptar de cap manera i fins i tot de perseguir el mateix magistrat instructor que de fet va ser apartat de la judicatura per aquesta causa. Garzón va ser condenat per les interessos telefònics del cas Gürtel, però prèviament havia estat suspès de funcions per atrevir-se a investigar els crims del franquisme. Una cosa no es demostra, el que vos dic. Les continuïtats amb el règim anterior, la voluntat generalitzada, també en molts àmbits polítics, de no tocar coses que eren intocables i el que li podia passar és que s'atrevirà a qüestionar aquests consensos de la transició. El Tribunal Suprem va aprofitar la causa contra Garzón per a deixar molt clar que ningú càrrec del franquisme podia ser perseguit penalment. I a partir de la sentència de Garzón va elaborar tota una doctrina que continua aplicant-se, fins i tot fa 4 dies en l'arxiu de la querella per tortures policials de Pacheco, però anteriorment de totes les causes que s'han iniciat en Paterna, totes les causes que se van tancar, tots veuen de la doctrina que inicia el Tribunal Suprem en el cas de Garzón, que des del meu punt de vista hi ha tot el respecte per al Tribunal Suprem, que pareix molt qüestionable jurídicament, perquè el Tribunal Suprem considera que els crims de la dictadura haurien prescrit. Jo penso que els crims de la humanitat, en virtut dels tractats internacionals subscrits per l'estat espanyol, són imprescriptibles. El Tribunal Suprem diu en les seves resolucions que està vigent la llei d'amnistia. Jo penso també, en virtut del que diuen les Nacions Unides i els tractats subscrits per l'estat espanyol, que els crims contra la humanitat, igual que els de genocidi, són imperdonables i menys encara són vàlides autoamnisties com les que va fer el Parlament de 1977 i també considera que no es pot aplicar retroactivament la categoria de crims contra la humanitat perquè en aquell moment el dret espanyol no tenia aquesta categoria quan des del meu punt de vista i d'altres juristes els crims de la humanitat sí que estaven incorporats al dret espanyol pels convenis internacionals que havia subscrit el govern de la Segona República i altres governs que són els que van ser precisament de base per als judicis de Nuremberg i que van servir per a condenar als criminals nazis. Però la realitat és que la doctrina del Tribunal Suprem va tancar qualsevol possibilitat de persecució penal de càrrecs polítics del franquisme amb la paradoxa de que l'únic càrrec polític que avui està imputat és Rodolfo Martí Villa per una magistrada argentina. Que, de fet, les paradoxes de la nostra història es porten a la situació també kafkiana com el que va passar amb Ascensión Mendieta quan va intentar recuperar les restes del seu pare i ho va poder fer gràcies a l'ordre d'una jutgessa argentina i els diners d'un sindicat de Noruega d'electricistes. També amb el suport, al dir-ho, de l'Associació de la Recuperació de la Memòria Democràtica. És a dir, que les institucions espanyoles no han sabut donar de manera suficient i especialment el poder judicial la reparació que demanaven les víctimes i certament en l'àmbit penal la meva opinió és que va ser molt difícil que puguem prosperar accions de tipus judicial a partir de la doctrina que ha elaborat el Tribunal Suprem. Clar, el Tribunal Suprem intenta contestar també la pregunta
ell planteja que les víctimes tenen dret a una reparació. La resposta del Tribunal Suprem diu sí, però no en matèria penal. Que vagin al govern i al Parlament i en l'àmbit administratiu ahir que les reparen. Això va intentar donar una primera resposta, l'anomenada llei de memòria històrica, impulsada pel govern Zapatero del 2007. Jo crec que va ser un avanç moderat en aquell temps, però era una llei més ben tímida en algunes matèries que no es va atrevir a anar massa enllà. Crec que els seus principals efectes van ser de tipus pedagògic, no? De donar un pas endavant, de mostrar que es podia fer alguna cosa. De fet, la primera mesura política general que es va aconseguir aprovar en les institucions espanyoles, però va tindre moltes insuficiències. En primer lloc, perquè va renunciar a imposar unes obligacions estatals en l'exhumació de les fosses, va optar per una política de privatització, de donar subvencions, quan es podia, a associacions perquè foren elles les que s'encarregaren, i no va establir un dret per a les víctimes, un dret que una víctima poguera exercir davant de les administracions que digueren: jo soc víctima del franquisme, el meu pare, el meu avi estan sotrats en aquesta fossa i jo vull exercir el meu dret a que es practiqui una exhumació o qualsevol mesura de reparació. La llei de 2007 no regulava això d'aquesta manera i per això quan en 2011 va canviar el govern, doncs el govern simplement es va limitar a deixar a zero les partides. De fet, Mariano Rajoy en moltes entrevistes que jo fins i tot he criticat públicament, no? Les xarxes, no? Presumia d'haver deixat a zero les partides en matèria de memòria. A partir d'ahí, sobretot en alguns àmbits autonòmics, es van impulsar unes noves normes que jo penso que per fi comencen ja a gestionar de manera integral, de forma de consum, totes les qüestions referents a la memòria democràtica. De fet, la llei espanyola de 2022 ja és una llei avançada, és una llei treballada, però es basa en lleis autonòmiques, entre elles en la llei valenciana que va aprovar el Parlament Valencià en 2017, que crec que és una llei molt bona tècnicament. És una llei molt treballada, molt cuidada, que veu en fons d'àmbit europeu i que articula d'una forma molt correcta tots els principals problemes i la llei espanyola s'inspira en diverses normes autonòmiques, especialment en la valenciana. La llei de l'etapa de Zapatero, la de 2007, també té altres insuficiències. En matèria de símbols, únicament regula qüestions sobre espais públics, però no en espais privats en projecció pública, sobretot en els espais de l'església. I ella va permetre muchas cruces de caídos d'estes que coneixen molts pobles que se mantingueren i que moltes manifestacions simbòliques continuaren existint. La llei de 2007 se va limitar a establir, no es va atrevir a proclamar o a declarar la nul·litat de les sentències dels tribunals franquistes. Es va limitar a una reparació simbòlica. I a mi com a jurista, allò m'inquietava especialment, perquè si certament crec que són especialment repugnants els assassinats extrajudicials, el tir a la nuca, el portar a la gent a un descampat i fer una fossa comuna al costat d'una cuneta, utilitzar una cosa per a mi quasi sagrada com el dret per a justificar la barbàrie, a mi això m'apareix especialment fort. I això formava part de l'ordenament jurídic. Si un volia citar una sentència de condena d'una víctima del franquisme, formava part de l'ordenament jurídic, igual que altres sentències dels diversos. I jo quan he vist processos jurídics en la matèria, doncs m'indigna especialment. Un dels processos, n'hi ha moltíssims, suposo que alguns familiars hauré pogut tingut accés, però un dels primers que vaig poder consultar va ser el de Juan Peset Alexandre, que crec que es mereix un tribut especial. Avui moltíssima gent no sap qui va ser Peset Alexandre, però Juan Peset va ser segurament la figura política valenciana més rellevant durant la segona. De fet, va ser el polític, l'home de confiança d'Assanya a València, va ser el polític més votat, aleshores hi havia llistes obertes, el sistema electoral, el polític més votat en les eleccions de febrer del 36, amb diferència. En les eleccions que va guanyar el Front Popular va ser un científic eminent, respectat
en les facultats de medicina en Europa i va ser una persona contra la qual realment no se li podia reprochar res a nivell penal. Jo sí tinc un facsímil del procés contra Peset Alexandre. Este casos de testimonis que comença en denúncies apocalíptics dels seus enemics de la facultat de medicina i en que era responsable d'haver matat a milers de persones i coses d'aquest tipus. En el procés pots veure les declaracions i el que te diuen monges, religiosos, persones de dreta, és que va ajudar a salvar la vida de sacerdots, que va impedir que es cremara la catedral de València, a diferència d'altres edificis religiosos que es van cremar, que només es va limitar durant la guerra a organitzar les xarxes d'hospitals i de centres sanitaris sense que tinguera cap tipus d'intervenció. A pesar d'això, quan va anticipar Unamuno poc abans de morir-se, ella va anticipar que un dels primers que va caure quan entraran les tropes de Franco a València anava a ser Peset Alexandre. El tribunal el condena a mort per adhesió a la rebel·lió els càrrecs que havia ocupat. Però suposa que, avergonyits per decidir una cosa així, recomanen l'indult. Aquestes resolucions tenien possibilitats de que l'indult, efectivament, Franco l'acabava concedint i els sectors reaccionaris valencians no ho acceptaren de cap de les maneres i se van moure a Madrid i a València per anul·lar la sentència. I ho van aconseguir. I en una artimanya processal d'estes que a un jurista li fan autèntica vergonya, van trobar una prova que obligava, segons ells, a anul·lar el judici i a repetir-lo. Sabeu quina va ser la prova? No van ser petjades dactilars de Peset matant algú, ni va ser un escrit seu ordenat un afusellament. La prova la tinc així. Esta és la prova. La prova va ser una conferència. Una conferència que va donar Peset en 1937, durant la guerra, en la Universitat de València, en la qual, quan tu la llits, a mi me sorprèn la seva moderació. Jo, si haver estat ahí, no haver dit, quasi res no t'ha dit Peset. Peset se limita a defensar el sistema democràtic, a condenar l'atac a la democràcia, a identificar-se amb els laboristes britànics i amb els socialdemòcrates suecs. Això és el que diu Peset en la conferència. Tenia que buscar alguna prova per anul·lar el xuí, l'anul·laren, es va repetir el xuí i amb aquesta prova de càrrec se'l va condenar a mort sense recomanar l'indult i, efectivament, Peset Alexandre, la persona més representativa de la política valenciana dels anys 30, va ser afusellada. Això no pot formar part de l'ordenament jurídic. És intolerable que aquesta sentència, com les milers de sentències de represaliats del franquisme, puguen ser citades en un procés judicial o en qualsevol altre àmbit com a dret vigent. I això se tenia que anul·lar. Jo crec que la llei de memòria democràtica del 2022 corregeix aquestes insuficiències, per un costat. De fet, fa poc va estar el ministre de Memòria Democràtica a València portant els certificats de nul·litats de la sentència contra Peset i d'altres víctimes del franquisme. I també corregeix altres coses. Imposa la llei del 2022 un deure de les administracions, un deure que ha de ser financiat a mitjans públics obligatòriament i un dret de les víctimes a reclamar-ho per a que es facin les exhumacions, regula ja de manera adequada el tractament dels símbols del franquisme en tots els àmbits, també en l'àmbit de l'Església i els àmbits privats, perquè siguin retirats tots els símbols de la dictadura. Al mateix temps, incorpora elements molt positius en matèria pedagògica, en matèria de formació, en matèria d'una gestió autèntica de la memòria democràtica en les escoles i en l'àmbit educatiu, i també introdueix una qüestió que per a mi és important, que és en matèria sancionadora. Imposa multes davant d'infraccions, imposa mesures coercitives quan no se compleixen els mandats en matèria de legislació sobre memòria. En conjunt, amb algunes coses que sempre les podríem valorar, pense que és un gran avanç, és una llei que, com comentava, també influïda per altres normes europees i pense que és una legislació possible. Tot i això, com ja sabem,
qualsevol política en matèria de memòria democràtica ha tingut moltíssimes resistències, però les errors que us he comentat i que no són merament ideològiques, van molt més enllà de la qüestió. És una qüestió que forma part de la història del nostre país i crec que podem perdre de vista totes les continuïtats que jo us comentava. Per posar un exemple, la peseta amb la cara de Franco va estar circulant per tot el país fins a 1997, 22 anys de la mort de Franco. Després quasi va enllaçat amb l'euro, directament. No cal ser emperador de Roma ni expert en història clàssica per saber la importància de quina cara poses en les pesetes i coses. Franco va estar ahí. Franco va estar en el Valle de los Caídos, que costa el seu manteniment d'1 milió d'euros a l'any, finançat per tota la societat fins a fa poc temps. La viuda de Franco, Carmen Polo, va morir en 1988, 13 anys després de la mort de Franco, i fins a la seva mort van cobrar la pensió més alta del país com a viuda del dictador. Per això la nostra democràcia, generosament, ho va aportar. I aquestes continuïtats continuen encara molt presents. I en aquest context crec que és important situar la llei de presumpta concòrdia aprovada pel Parlament Valencià. Que precisament el que fa tornar a aquestes concepcions que us comentava de que és millor no tocar algunes qüestions, que n'hi ha temes dels quals no es pot parlar, que n'hi ha coses que no es poden tocar, entre elles les fosses, i quan es parla d'aquesta concòrdia, jo recordo els lemes de quan es va commemorar el 25 aniversari, al final de la guerra, en 1964, es va omplir tot el país de eslogans, de lemes, de cartells, 25 años de paz. En la concòrdia, por fin hemos conseguido la paz. La concòrdia consistia en que manaven des de sempre i que la gent seguia en les fosses, en les presons, en l'exili, sense llibertats democràtiques. Això era la concòrdia dels 25 anys de paz. Afortunadament vivim en una societat democràtica, però es volen imposar aquest tipus de concòrdia. Una concòrdia en la qual les víctimes de crims contra la humanitat no tenen els drets reconeguts ni poden exercir totes les accions pertinents. Per a que entengueu la diferència, la llei de memòria valenciana que contia és una llei molt bona jurídicament, molt ben treballada, que intenta integralment plantejar una gestió correcta de la memòria democràtica de 65 articles i multitud de disposicions addicionals. La llei de concòrdia té 5 articles brevíssims que es limiten sobretot a dir que deroguen la llei anterior, això és bàsicament el que diuen, y que hay que buscar la hermandad de todos los valencianos y mejorar algunos temas, no tocarlos, y que sobretot se preocupen molt de no establir ninguna obligació de les administracions valencianes en matèria de memòria democràtica. Desapareix el dret subjectiu de les víctimes. No n'hi ha ninguna regulació de la gestió de la memòria en l'àmbit educatiu. No n'hi ha sancions en tema de símbols. I en última instància, el que fa bàsicament és dir que no aplica ninguna gestió en matèria de memòria democràtica, per la qual cosa crec que és un retrocés molt rellevant que cal relacionar-los en totes les continuïtats que us he comentat i amb aquest discurs de blanquejament del que va ser la dictadura i amb una falta de compromís en última instància davant dels principis democràtics. I acabe ja, perquè m'estic extenent més del que volia. La meva impressió és que n'hi ha llums i ombres en aquest moment i que n'hi ha situacions en les quals va ser molt difícil avançar. En matèria judicial penal, la meva percepció és pessimista, és molt pessimista, i només se podrien produir canvis si hi ha modificacions simbòliques fortes. I per posar un exemple, podria ser la derogació de la llei d'amnistia. Jo crec que això podria ser una possibilitat d'un canvi en les interpretacions judicials perquè el Tribunal Suprem en la seva doctrina remarca molt la vigència de la llei d'amnistia. La llei d'amnistia és algo com allò, con la ley d'amnistia hemos topado. Això és com intocable. Allò és la clàusula de tancament dels crims de franquisme. Però atenció amb el que perdona la llei d'amnistia, perquè se parla d'ella, però us vaig a llegir literalment 2 articles centrals de la llei d'amnistia. El que diu la llei d'amnistia, en el seu article segon, és que es perdonen els delictes de rebel·lió
i sedició, així com els delictes comesos amb vocació d'estos. I es perdonen els delictes comesos per funcionaris i agents de l'ordre públic contra els drets de les persones, les tortures, per tant. Això és el que perdona la llei d'amnistia. Això ho pot perdonar un estat democràtic? Una pregunta pertinent. I ho dic perquè ara que estem parlant d'una altra llei d'amnistia, molt comentada aquests dies, quan veig gent que s'escandalitza perquè es perdona el que passa en el procés, que els dubtes se van cometre delictes, els mateixos dirigents independentistes diuen que ara van a desobeir les lleis, que ara van a actuar de manera unilateral. Però bueno, pensem el que va ser el procés i que allò és gravíssim, perdonar-ho, que allò no es pot fer per la reconciliació i en canvi sí que és molt bo que es perdonen tortures, desaparicions forçades, assassinats, robatoris de bebès, i que això es pot perdonar per la reconciliació, però altres coses és millor ni tocar-les. La meva opinió és que n'hi ha encara molts jutjats, els de Paterna, per exemple, que citen la llei d'amnistia com a causa per a que no puguen obrir-se processos judicials i que una de les poques possibilitats que pugui haver canvis tindrien que anar per un canvi legislatiu, que a vegades és molt difícil perquè els dos principals partits del país, almenys fins ara, han dit sempre que no estan per la seva nació. En canvi, crec que en altres àmbits, en l'àmbit administratiu, en l'àmbit institucional, des de l'Ajuntament del Sira fins al govern central, fins a les comunitats autònomes, sí que poden fer polítiques de gestió de memòria democràtica que donen els màxims nivells en aquests àmbits de reparació a les víctimes. A mi m'agrada dir que si el franquisme fora només cosa del passat, no n'hi hauria tantes resistències en retirar-se els símbols. El passat, bueno, si no passa res, per què s'ha resistit tant? Si el franquisme fora només cosa del passat, no n'hi hauria tantes resistències a donar drets a les víctimes per a que es facin les exhumacions. No es pot passar pàgina sense haver llegit la pàgina i encara n'hi ha molts renglons, n'hi ha moltes fulles que no les hem llegit i necessitem aquesta veritat, justícia i reparació i més encara en un context de gestió de la memòria democràtica que reforça les nostres institucions i més encara en un context a nivell general en el qual la democràcia, després de molt de temps, comença a ser qüestionada. Si oblidem què és el que passa quan cauen les democràcies, serà més fàcil tornar a temps foscos. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Si algú vol fer alguna pregunta, algun aclariment al magistrat. Jordi Pedro i Piera. I Rafa Roca. Moltes gràcies per la teva intervenció. No me sorprèn res perquè t'he seguit molt de temps en les teves intervencions i volia fer un comentari i una pregunta. El comentari és sempre en la meva edat que al començar a patir el que era la dictadura. Sí que a un membre del Tribunal del TOP, en el Tribunal Supremo, en una de les demandes que fèiem on jo treballava. I no fa molt vaig llegir una peça d'investigació que s'havia fet que el Tribunal del TOP, o els magistrats, era curiós com la nit antes de declarar-se el que era la democràcia, el començament de la democràcia, estaven dictant sentències de mort a persones innocents i els l'endemà eren demòcrates. I aquesta investigació que jo vaig llegir no fa molt indicava quin era el camí de totes les famílies, de tots els membres del TOP. I fins no fa molts anys encara fills i nets d'aquestes famílies continuaven ocupant
els principals càrrecs de la judicatura d'Espanya. Tribunal Supremo, audiències, etcètera.